Des que m'han concedit el Premi Nobel de Química per l'aïllament del radi, s'han apropat a mi molts joves interessats per les possibilitats d'aquest nou element. Un d'ells, un jove prometedor, Lluís Guilera Moles, que portarà les primeres barres de radi a Catalunya i les farà servir per combatre el càncer a la seva clínica de Bellesguard. Aquest és el veritable premi. Deixeu-me dir-vos una cosa. La vida no és fàcil per cap de nosaltres, però tant se val. Cal perseverar i, sobretot, tenir confiança en un mateix. Cal sentir-se capaç de realitzar una fita i lluitar per assolir-la, costi el que costi.